Valldoreix col·labora en la lluita contra les malalties neurodegeneratives. És una tradició que ja es consolida, una col·laboració amb la Marató de TV3. Aquest any ho fa amb una xocolatada i una passejada amb cotxe de cavalls. Des de les 11 del matí i fins les 2 de la tarda, la gent del poble ha pogut participar d'aquestes activitats que s'han pogut celebrar gràcies a la col·laboració de la hípica Can Caldés, la xurreria Anna i l'empresa Armengol Torra. L'únic que havien de fer els ciutadans a canvi era un donatiu de com a mínim 5 euros. La coneguda iniciativa solidària que organitza cada any la Televisió Autonòmica Catalana ha recollit 9 milions i mig d'euros que han de servir per investigar i combatre d'aquesta manera les malalties anomenades neurodegeneratives i que es caracteritzen per la mort prematura de les neurones. Estem parlant de malalties com el Parkinson, l'Alzheimer o l'esclerosi múltiple.